Avui hem aprovat a la Junta de Govern local tot el que són els tràmits legals perquè la consulta sigui, es faci d'acord amb la llei de consultes no referendàries, la llei que va aprovar el Parlament de Catalunya. Per tant, volem que sigui una consulta absolutament lligada a aquesta norma del Parlament de Catalunya. Hem iniciat ja els tràmits i dintre d'aquests tràmits és imprescindible que fem pública la pregunta. Com us vaig dir, la pregunta pel correbous és única, però la consulta no és sobre un únic tema. De fet, encara me'n falta un de tema aquí, perquè m'hauria agradat que també haguéssim pogut fer una consulta sobre el Firal. Però els ritmes del Firal són més lents i, per tant, això ens ha obligat a posposar la pregunta sobre el Firal. La pregunta que farem en relació al correbous i motiu fonamental d'aquesta consulta és: Olot ha de deixar d'organitzar els correbous? Això té una resposta que és sí, una resposta que és no i una resposta que és en blanc. I crec que és molt clara i neta i no té gaires punts de discussió. A més d'això, aprofitant que ens hem mobilitzat i que convoquem els ciutadans a que ens expressin la seva opinió, n'hi he afegit una altra, que és: consideres la variant d'Olot una obra urgent i prioritària? No parlo ni de quin tipus de variant, ni només parlo i demano als ciutadans que es manifestin i que ens ajudin en aquest esforç que estem portant a terme per posar sobre la taula sempre que podem el tema de la variant, per conscienciar a les administracions que necessitem ja aquesta variant que està provocant gravíssims problemes tant a la ciutat d'Olot com a tota la comarca, o a les Preses o a la Vall d'en Bas, com a tota la comarca. Per tant, jo crec que és una bona oportunitat per demostrar, per posar sobre la taula la necessitat d'aquesta infraestructura. Ara, evidentment això té un risc. El risc és que la participació sigui baixa i, per tant, em sentireu molt sovint i intentaré estar en tots els mitjans demanant una gran implicació de la ciutadania. Qui tingui interès en el tema del correbous, estic convençut que participarà i ens voldrà explicar si sí o si no. Però crec que el tema de la variant és un tema transversal i que, per tant, ens ajudarà i ens afavorirà que tinguem una participació notòria, elevada, en fi, el que vulgueu dir-li. El sistema de votació és el que us vaig explicar. La votació serà electrònica a través d'una pàgina web, la pàgina web de l'Ajuntament d'Olot, i per tant hi podràs accedir-hi des dels ordinadors, des d'un smartphone, des de qualsevol lloc que tinguis accés a la xarxa. Un bàner molt clar on te clicaràs i on t'hauràs d'identificar. La identificació serà el teu número de carnet d'identitat i després un password, un codi de pas. Aquest codi de pas l'enviarem a través d'una tramesa censal a tots els ciutadans a casa seva. Qui no el rebi, qui l'hagi perdut, qui tingui dubtes, tindrà l'Oficina d'Atenció al Ciutadà com únic lloc on li poden facilitar aquest password perquè es pugui votar. Per més vegades que es voti, només val l'última. Vull dir, tu pots anar votant tantes vegades per l'ordinador, només en comptarà una, que és l'última, tant per participació com per resultats. I el que hem fet ha estat habilitar, que també us ho vàrem explicar, alguns llocs públics per a aquelles persones que no tinguin ordinador o no tinguin l'hàbit de fer servir l'ordinador o tinguin algun dubte, perquè se'ls ajudi a fer la votació. Un, com sempre, és l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, que aquí faran una mica més, fins i tot et podran facilitar, podran generar-te un codi de pas, però si no, també a la biblioteca, a l'Institut Municipal de Promoció de la Ciutat, a l'Institut Municipal d'Educació, en el Consorci d'Acció Social o a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, hi haurà una persona que tindrà un accés fàcil per al públic i que tindrà un ordinador que es pugui connectar a la xarxa i que l'única cosa que farà serà facilitar-li aquesta eina i el consell, si és que és necessari, el consell de com utilitzar-la en aquelles persones que tinguin dificultat per accedir als ordinadors. No volem que ningú deixi de votar perquè li fa por la sistemàtica. La sistemàtica és molt senzilla, és contrastada, i el vot electrònic jo crec que dia a dia es anirà imposant a tots nivells. Llavors, fem la consulta, fem-la de forma legal, fem-la de forma electrònica amb accés per a tothom, fem-la que, a més de participar en el correbou o d'opinar sobre el correbou, opinis també d'un tema molt transversal i, per tant, és un altre motiu perquè la gent voti. I la meva feina durant tots aquests dies serà demanar a tothom que s'impliqui. I
També hi ha una altra part que també m'he descuidat. L'Ajuntament afavorirà el debat a tots nivells, afavorirà el debat. Es crearan espais de debat, s'intentarà doncs, promoure la participació a través de la premsa, a través de tots vosaltres, hi haurà espais públics per posar doncs, propaganda a aquelles institucions que vulguin posar la seva propaganda. Farem com una campanya específica pel tema d'aquest del Correbou, i jo crec que el tema la variant, bé, hi pot haver-hi tot el debat de que vulgui la gent, però que, torno a dir, no es tracta de decidir quin tipus de variant, que això és un altre tema, es tracta d'explicar, explicitar que la variant doncs, és una obra absolutament necessària per a la nostra ciutat.